Anar de colònies ja suposa tota una experiència pel fet de dormir una setmana fora de casa, però aquests al·lots tenen la sort de conjugar-la amb aprendre a ser petits naturalistes. Per tant, les vivències es multipliquen. Avui a primera hora toca conèixer els ocells. L'expert en aus els explica la diferència entre un mascle i una femella. Els ensenya a mesurar-los, a pesar-los i a posar-los una anella amb un número perquè els ornitòlegs els puguin fer un seguiment mesos més tard. Aquests petits amants dels animals escolten atentament i aprenen com es diuen. El cor negre. Buscaret de cap negre. Colibri. Esverdedol. Es menja mosques gris. Es pinçà. Tor negre. Però el que més esperen és el moment de mullar-los. Està un poc nerviós. Grosses quenes, que si també se'n van a amagar el consell. I també que quan comença a volar te fa un pot de llap en ses ungles. M'agrada, és com si fueras com una manta. Com li passessi alguna cosa, no sé. No sé què li... que, com un ot, no? Gairebé 30 al·lots estan passant una setmana aquí, a Espinaret de Ciutadella, on aprenen moltes altres coses, com construir aquestes menjadores per a ocells amb material reciclat, però també... Depèn dels interessos, però, per exemple, n'hi ha alguns que són uns apassionats de... dels animals i estem mirant tot el dia ocells, insectes, tenim un apartat que diem el racó naturalista, en el qual tenim lupes, tenim prismàtics, tenim guies... Després de 12 anys sense organitzar-les, el Departament d'Educació Ambiental del GOM Menorca recupera l'any passat aquestes colònies amb molt d'èxit.